L'Ajuntament de Ribes va fer a Madrid ha convocat avui cap vespre una concentració per rebutjar l'assassinat de la dona de 40 anys que hi va rebre diverses ganivetades del seu company sentimental en qui residia a la localitat. L'home de 20 anys, de nacionalitat colombiana, tenia un ordre d'allunyament de la víctima, la primera per violència masclista d'enguany. A més, s'investiga la mort d'una dona d'entre 25 i 30 anys a la barriada d'Hortaleza, també a Madrid, on va caure per la finestra del seu pis situat a una quarta planta.